Val, doncs comencem, no? Així no trigarem massa, hem de parlar els tres. Gràcies per venir. La convocatòria de la roda de premsa, diguéssim, que sorgeix, diguem, de la preocupació del que va passar el passat dilluns al ple. Jo us explicaré una mica en relació a la moció de violències contra les violències masclistes, com va ser el procés i com va acabar, diguéssim, per què la vam acabar retirant. I també doncs, una mica la preocupació que ens sorgeix d'aquest tipus, de dinàmica, si és que se li pot dir dinàmica, esperem que no. Nosaltres vam presentar una moció que volíem que fos transversal, que volíem que fos institucional. La vam plantejar amb aquesta vocació des del primer moment. De fet, vam aconseguir recollir suports de totes les forces polítiques amb les seves divergències ideològiques evidents, des de Ciutadans fins i tot el Partit Popular hi veia coses bones, no? Etcètera, etcètera. I el que plantejàvem era que fos una moció institucional i que amb les aportacions del coneixement de l'equip de govern, diguéssim, es pogués fer una moció factible i de més. No només va haver-hi una negativa i una actitud defensiva des del primer moment, sinó que a més es va fer una moció, que ja la vau poder veure, no m'extendré els detalls, una moció alternativa que no només no plantejava res de nou, sinó que venia a explicar el que es feia des de l'equip de govern, del que es feia a l'Ajuntament en termes de lluita contra la violència masclista, que nosaltres és una informació que ja coneixem, evidentment, que mai la posarem en entredit, això ha de quedar molt clar, perquè a vegades se'ns ha acusat d'això i això és una cosa que nosaltres volem ressaltar. No volem menys tenir en absolut la feina que fan els tècnics i la feina que es fa contra la violència masclista, però pensem, per lo dramàtica que és la situació, per lo compartida des de totes les forces polítiques, que s'haurien de fer moltes més coses. I pensem que totes aquestes coses es podria arribar a un acord. Denunciem aquesta actitud defensiva perquè entenem que no és pròpia d'un equip de govern, entenem que ha d'arribar a acords i més en temes en què realment el preocupa, i el fet que faci una moció alternativa és qüestionar el fons, diguéssim, de la pròpia moció, sense cap actitud dialogant, sense ganes de construir acords conjunts ni buscar el consens, més que defensar-se doncs, la pròpia parcel·la i amb una actitud, si se'm permet, un tant orgullosa. És per això que amb voluntat de protesta doncs, la vam acabar retirant i no vam deixar que es produís el debat al ple, perquè nosaltres enteníem que aquest debat ja l'havíem brindat i no se'ns havia donat aquesta ocasió per poder-lo fer. I per tant, doncs, la vam retirar en senyal de protesta. Jo per l'explicació no, seria breu, fas tu, sí. També, seguim... I parles també de l'altra, que més o menys sí, igual funciona. Sí, en el temps van coincidir dos casos similars, no? És a dir, teníem la moció aquesta de violència masclista, però també hi havia una moció presentada també, firmada pels tres grups per realitzar uns pressupostos en perspectiva de gènere. Ens hem trobat una situació no igual, sinó similar, no? És a dir, que a través d'unes esmenes, en aquest cas no era una moció alternativa, ens van plantejar una moció alternativa encoberta. Ens trobàvem en la mateixa situació, nosaltres plantejàvem una proposta que esperàvem doncs, que les propostes de l'equip de govern ens ajudessin a fer-la més realitzable, a tenir un coneixement millor de com es podia aplicar a l'Ajuntament, i en canvi doncs, ens plantejaven unes propostes, o sigui, ens van substituir tots els acords per uns acords sense terminis, sense definició exacta de recursos, etc. No? I el que ens va fer pensar que efectivament doncs, no hi havia un interès en valorar aquesta feina que havíem fet des dels grups de l'oposició, en aquest cas de millora i de proposta per al nostre ajuntament, sinó de mantenir-se en la posició que deia la Núria, no? D'orgull de per la feina feta únicament i pel discurs únic pel discurs liderat per l'equip de govern i no per una necessitat d'incloure més visions i d'incloure més propostes de la resta de grups. Després, si en cas, ja entro en la part de... Vale. Sí, i també afegir que quan parlem d'esmenes és important que recordar, i si ens fixem en què passa en els plens amb les esmenes que presenten altres partits, que ho faci
o qui ho decideixi perquè considera que té alguna cosa a aportar, que aquesta és una de les finalitats que quan anem a les comissions informatives doncs tenim, no? un grup fa una moció i moltes vegades hi ha esmenes que evidentment han sentit contrari, però moltes vegades sí que es fan esmenes per doncs, enriquir o per ampliar doncs, aquella moció. I les esmenes que venen per part del govern moltes vegades tenen aquesta funció i són benvingudes, perquè lògicament ells, com que són qui governen, doncs potser coneixen alguns detalls que des de l'oposició ens passa per alt, i per això des de l'oposició que reconeixem, no? quin és el nostre lloc, moltes vegades els diem, escolta, doncs això, si s'ha de millorar, si s'ha d'adaptar al que realment està passant, doncs evidentment cap problema, i això ho fem totes les forces polítiques, perquè la funció de tothom quan aporta una moció ple és que aquella moció s'aprovi, perquè si ho fem no és perquè sí, ho fem perquè considerem que allò és molt millor doncs, per la ciutat i sobretot per la gent que hi viu, no? I tots des del nostre punt de vista tenim aportacions a fer, i per això moltes vegades ens posem d'acord també inclús grups diferents, perquè bueno, tenim unes aportacions que fer respecte a aquell tema, i això jo crec que és important. Dit això, quan es presenta una esmena, una moció alternativa, no deixa de ser una esmena a la totalitat. Quan algú fa una esmena a la totalitat vol dir que estàs dient que allò que estàs esmenant a la totalitat no hi estàs d'acord. I això pot passar en moltes coses. Es pot esmenar a la totalitat perquè tenim conceptes de coses molt diferents. Parlar de violència masclista o parlar de pressupostos en perspectiva de gènere, a mi em costa d'entendre que cap força política, fins i tot les que estan a les antípodes de nosaltres tres, pugui fer una esmena a la totalitat, perquè estarem d'acord que esmenar a la totalitat una proposta, no? de que Sant Cugat sigui una ciutat lliure de violència masclista o que tinguem uns pressupostos en perspectiva de gènere, que és important de cara, sobretot també una cosa va lligada amb l'altra, no? quan parlem d'igualtat també ens referim a això, ens sembla que és impossible. I les esmenes de pressupostos en perspectiva de gènere no eren una moció alternativa, però com si ho fos, perquè ho alteraven tot. No? Fins i tot aquestes mocions alternatives tenien coses que també compartíem, per tant ja no estem tan lluny. No? És el fet en si, no? de dir, vaig a fer una cosa que prefereixo posant entredit el contingut ampli de la moció, que és lluitar contra la violència masclista, tenir uns pressupostos en perspectiva de gènere, que entrar en el detall de treballar una posició i dir, escolta, això ja s'està fent. Nosaltres no qüestionàvem que moltes coses s'està fent, només faltaria, però amb violència masclista mai és poc. Vull dir, mai és molt, perdó, vull dir que qualsevol mesura es pot millorar i qualsevol aportació de les que feien milloraven molt notablement el que ja s'està fent ara. Però no perquè nosaltres siguem molt millors que els que ho estan fent, sinó perquè aportacions que feien, perquè, bueno, perquè anem tenint idees i perquè es fan coses en altres municipis i perquè en definitiva són aportacions en positiu. I això és el que segurament no, ens va d'altre, i això és el que ens preocupa. I ens preocupa també que no sigui fruit d'una nova dinàmica, no, d'un govern que hi ha hagut uns canvis, alguns ostensibles, altres potser no tant, però que demostren que potser a partir d'ara el ple tornarà a ser com si hi hagués una majoria absoluta en el govern. La qual cosa, si aquesta majoria absoluta significa el que va passar l'altre dia, doncs a nosaltres, com deia la Núria, ens preocupa molt. Com deia la Mireia, això últim, no? Nosaltres el que ens preocupa sobretot és aquest possible rodet, no? de majoria que havíem viscut en èpoques anteriors en aquest ple, i que ens preocupa que ara torni a aparèixer. Han coincidit en el temps dues propostes amb unes mocions alternatives, i que evidentment doncs, ha coincidit que la resposta per part dels tres grups, que precisament també érem els tres que l'assignàvem, hem donat la mateixa resposta, que ha sigut de si hi ha una moció alternativa que ens qüestiona de base la moció i que per tant no la vol millorar, es retira. Però evidentment esperem que això no es torni a donar mai més. És a dir, nosaltres aspirem a que aquest titular, que a vegades fa servir l'equip de govern, de no, nosaltres estem oberts al diàleg amb l'oposició i volem treballar les coses amb l'oposició, sigui efectiu. Nosaltres volem treballar les coses amb l'equip de govern. Ens prenem molt seriosament la nostra feina, també la dels tècnics, i per tant estem oberts a les aportacions tècniques en les mocions, però creiem que l'equip de govern no es pren seriosament ni la nostra feina ni la dels tècnics. De fet, els utilitza per revocar de forma global moltes de les propostes que fem, i tampoc es pren seriosament, com deia la Núria ara, la funció del ple, no? de debat, de discussió i de millora de les propostes. Creiem que hi ha una visió
cofoista, diguéssim, de tot el que estem fent nosaltres, és, el que és tot el que es pot fer i és el millor que fem i és la millor manera, i per tant qualsevol proposta de l'oposició no la podem entomar com una autocrítica, no la podem entomar com una proposta de millora, sinó que la plantegem directament com una esmena a la totalitat i per tant la bloquegem a través d'esmenes a la totalitat. Sí, i ja l'última cosa que afegeixo, nosaltres, com deia la Mireia, ens ha preocupat en aquesta ocasió per la coincidència, però sobretot per la temàtica, perquè enteníem que sí que era possible i és necessari, que l'esmena a la totalitat contenia aberracions com Sant Cugat no ha mort cap persona, coses que nosaltres, o sigui, ja no entenem ni què ve a justificar, per la preocupació que el ple, que es vulgui rebaixar la consistència i la profunditat política del ple i la capacitat d'arribar a acords. És a dir, si el ple s'ha de convertir en un rodet gegant en què es relaten les coses que fa el govern, anem malament. O sigui, quedi clar, nosaltres no posem en dubte la figura ni de la moció alternativa, ni de les esmenes, ni res per l'estil, però sí que posem en dubte, depèn de quines mocions alternatives i la baixa qualitat de les propostes que es fan allà, no? I que al final doncs, només et manlleven el titular, perquè el titular al final és el que compta, i acaba dient poc o res. Com deia Ramon, com que ens prenem molt seriosament la nostra capacitat d'aportació i perquè pensem que podem aportar coses i perquè creiem que l'obligació del govern és escoltar-les, intentar-les integrar, o si no, ser valents i votar en contra, això és una cosa que hem dit, però que no passa res per oposar-se ideològicament a una proposta, o pragmàticament si vols, no passa res si us has d'explicar, el que no podem passar bou per bèstia grossa és que es facin mocions alternatives com si tot el que presentéssim nosaltres no tingués cap manera de refer, de reteixir, o fossin coses allunyades de la realitat. I això a nosaltres és el que ens molesta i per això generem la crítica i la preocupació d'avui. Com ha dit la Mireia, amb les noves majories, amb l'aritmètica que hi ha, amb les que es veuen i amb les que no es veuen, és a dir, amb la sociovergència, per una banda blindant tot allò que el PSC va dir que no faria mai i que ara ho estan fent, i per altra banda tant el regidor no adscrit com el Partit Popular alternament, donant suport de forma, diguéssim, una mica més, en forma subterfugi, perquè no, a vegades no ho argumenten, a vegades sí, però al final pràcticament donant suport a les propostes de govern. I llavors, si voleu fer preguntes, doncs... Preguntaria la moció sobre la violència de gènere. Ja en el debat anterior amb les comissions de les juntes de portaveus i això, sí. Quins eren els punts que vosaltres creieu més importants i que generaven molèstia o que no agradaven a l'equip de govern? Mira, jo, hi ha un punt molt important, que és que nosaltres agafem una conclusió directa de l'impacte de violències contra la dona, en què diu que per lluitar contra la violència masclista s'ha d'incrementar els recursos i s'ha d'incrementar el pressupost, i el proposem tal qual com a acord, perquè entenem que moltes de les bateries de les propostes que estem fent necessitaran de més recursos, i això no em queda ni rastre, tot i que és una conclusió tècnica, és a dir, és una conclusió diguéssim sabuda per tothom i coneguda en l'informe. Per tant, és una cosa que és evident i que ho diuen tots els entesos en gènere. Altres elements que per nosaltres eren importants, doncs fer formacions al personal públic, que és una cosa que si les poden fer amb reanimació cardiorrespiratòria, per què no poden fer formacions en detecció de violències, per exemple, no? És a dir, nosaltres apostàvem per fer un pas més en la detecció i la criminalització de la violència, però no... Aquestes van causar molt de rebuig i van causar rebuig. D'entrada, la resposta que de seguida vam rebre va ser: això és impossible de fer, són massa propostes. O sigui, perquè us fa una idea també de la discussió en quins termes la vam tenir. Que jo sàpiga, dels 12 acords que vam acabar presentant al final els 3, només en van agafar un, que era el protocol de violències contra el protocol de violències per festa major, tot i que també ens van dir que era impossible de fer i que ho havien estat preguntant i que no ho veien clar, i després ho van... És a dir, no hi ha hagut un debat massa sincer, ni en la comissió informativa ni en la junta de portaveus, sincerament. Sí. I jo afegir, la Núria ha desgranat propostes concretes que em van generar rebuig, però és que jo crec que era com molt fàcil dir: hem de posar-nos d'acord amb això, perquè és que estem parlant d'un tema tan transversal i que, insisteixo, totes les mesures que es puguin fer són poques, perquè continuen havent casos de violència masclista cada dia. Ahir van assassinar una dona, doncs aquí al costat, no?
I, bueno, i avui també no sé què passarà, a part dels 1.000 casos, perquè no només parlem de morts, que és quan surten al telenotícies, no? Si la violència masclista, el drama és precisament tot el que implica violència masclista. En fi, ara no tornarem a parlar d'això una altra vegada, però sí que era prou important el tema com perquè el govern digués, doncs escolta, bé, calendaritzem-ho. Nosaltres no estem governant, però som conscients de que no podem aplicar totes aquestes mesures a l'endemà d'aprovar-se la moció. És que a vegades també, si ens tracta amb un menysteniment, jo sabem que les coses mereixen el temps, no? I dedicar-hi uns recursos, però si hi ha un compromís, que és això el que volia, doncs segur que es podria fer a poc i molt millor del que es fa ara, no perquè no, qui ho estigui fent no ho faci bé, sinó perquè tot el que s'estigui fent és insuficient i a la vista està tenint en compte el que passa cada dia. Al final, també hi ha relació amb l'altra moció, no? Sí. Arribar a un acord no significa enviar-te per mail unes esmenes que te les llegeixis i si les acceptes, si vols, com les llenties, no? Si les vols per tu i si no, les deixes. No, nosaltres esperem més de l'equip de govern, esperem que aquest diàleg no sigui només enviar-nos unes esmenes per mail, no? En el cas de la moció amb perspectiva de gènere, nosaltres esperàvem un diàleg, esperàvem que ens diguessin exactament, mira, aquesta proposta no la podem fer així, fem-la d'aquesta manera, perquè hi ha uns criteris tècnics, perquè hi ha una calendarització, mira, els recursos no podem destinar-los a aquests, o sí, destinem aquests recursos i és més, et posem una xifra exacta, no? O diguem, no sé què, però no hem arribat a aquest nivell, és a dir, tot es queda a la discussió, a la comissió informativa es presenten els titulars, ningú es posiciona, a la junta de portaveus apareixen unes esmenes sobre la taula que segurament hi hem rebut per mail, però no hi ha cap més espai de discussió i evidentment el ple no permet aquesta, perquè és un espai més rígid i ens veiem obligats a retirar-la per falta de debat, per falta de voluntat real d'influència en la moció. Alguna cosa més? Més enllà dels recursos i dels punts aquests més concrets, no sé, a nivell més polític, com valoreu el fet que no tinguin davant una proposta com aquesta i què us sembla i què pots posar en el context d'això de la lluita contra la violència masclista? És que no t'estranyi que aquest març tinguem una moció que digui poca cosa contra les violències i celebrant el Dia de la Dona. És que jo ho trobo gravíssim, o sigui, jo ho trobo gravíssim, perquè penso que era fàcil entendre's. Espero que no sigui desídia, i no sé si és orgull, és que no ho sé, perquè és, però em sembla molt mal jugat, o sigui, t'ho dic de debò, políticament i des de tots els angles. És que ja no és una qüestió que jo, des d'un punt de vista, doncs, mira, més d'esquerres, ideològicament es pot entendre, no, és que estem presentant una qüestió que afecta la meitat de la població de Sant Cugat, i per tant, a la meitat, almenys del ple, per tant, a la meitat dels partits de cadascú que estem allà representats. No sé, per mi no té excusa, no sé quin és el motiu, però no té excusa, i em sembla políticament greu, la veritat. Com sabia que no s'aprovaria? Perquè al final les esmenes tenien el suport del govern, però que era dimitre o... Bueno, que no s'aprovaria, com vols dir que no s'aprovaria? Sí, s'aprovarien les esmenes i no... Bueno, perquè el Partit Popular no anava, o sigui, no anava a donar suport. Perquè ja vam, no, tantejar qui podia i no, o sigui, el govern ja evidentment estava clar. El regidor escrit juga aquest paper també. I l'altra persona que juga, és a dir, el Partit Popular, doncs ja hi vam parlar i ja se'ns va deixar clar, per tant ja ho sabíem, que s'aprovaria la moció alternativa i per tant la nostra cauria. Al final és el que deia abans, és dir, també tenim un nou context de majories que ens fa preveure moltes coses que abans no teníem. No? És a dir, abans teníem una capacitat d'acord en funció del projecte, en funció del projecte, la proposta, etc. Ara tenim un bloc, no? I tenim uns regidors, concretament tres, no? Doncs el Pere perquè està dins del grup de l'equip de govern, però també el Partit Popular i també el regidor no escrit, que ja no actuen tant en el contingut de la proposta com en la necessitat de la majoria. I això fa que previsiblement veiem que algunes de les... O sigui, que les esmenes alternatives ja venen amb un suport més ampli que la pròpia moció. Ja? Sí? Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies.